Fa 4 anys que la proposta està guardada al calaix, però el programa electoral del PSC rescata la idea de regular la prostitució per llei. La consellera de Justícia i número 2 dels socialistes recupera l'esborrany de llei que va elaborar el seu equip quan ella estava al capdavant de la Conselleria d'Interior. Tura contradiu d'aquesta manera el secretari general d'Interior, Joan Boada, que atribuïa al govern espanyol les competències per regular el tema. Continuo pensant que el rang ha de ser de llei perquè això sigui, per tant, vinculant pels ajuntaments, sigui vinculant per les persones que estan a l'espai públic oferint serveis sexuals o aquells que en demanden, i si no és una llei no serà vinculant, per tant no se'ls podrà acusar de desacatament a cap llei. Amb la proposta de la número 2 del PSC, el macroprostíbul de la Jonquera, inaugurat aquesta mateixa setmana i on treballaran fins a 150 prostitutes, mai hauria estat possible. La llei que preparen els socialistes només contempla bordells petits. Nosaltres plantejàvem com a molt 6 habitacions en les quals el propietari les llogava a les homes o dones que presten serveis sexuals, però que no hi havia relació de jerarquia entre el titular d'aquests espais petits i les persones que exercien això. I de cap de les maneres, en el marc d'aquell esborrany davant projecte, s'hauria pogut produir el macroprostíbul de la Jonquera. El Codi Penal sí que tipifica com a delicte el proxenetisme i les xarxes organitzades, però exercir la prostitució sempre ha quedat sense regular. Alguns municipis han aprovat normatives perquè les persones que la practiquen al carrer siguin multades, però fins al moment que Parlament, ni autonòmic ni estatal, ha decidit fer un pas endavant per legalitzar o il·legalitzar la prostitució.